de llibres de culte ja dins de lo que és la història de les falles, com el de Xàtiva, Borriana i de Nicarló, fa uns dies ha aparegut un llibre també que s'hi pot convertir en un altre llibre de culte, que és el llibre de les falles de Dénia. Se diu Parós i Cartó i Catafals, perdó, Parós, Cartó i Catafals, i l'ha fet Bruno Moreno, que lo tenim així davant. La idea del llibre, com vas escriure-lo, com vas començar el treball? Bueno, la idea va sorgir de... mitjançant un foro vas contactar amb el Juanjo Medina i se me va ocurrir la idea de fer una recopilació de fotos a nivell de Dénia, de reconseguir fotos via internet, via falles, via amics, i la falla em va proposar pues, fer aquest llibre sobre els primers premis de les falles de Dénia i vam decidir al final pues, fer tot aquest arxiu. Ja, però la falla, que no has dit el nom, és la teua, com se diu? Sí, la meva falla, és Falla París Pedrera. Pedrera, de Dénia. Sí. Jo, nosaltres, així de València, que desconeixem un poquet del tema dels pobles, digue'm de què categoria és, com és la teua falla... Nosaltres, des de que han tornat les seccions a Dénia fa un parell d'anys, el mantinguem en secció especial. Entonces, una falla és important, de Dénia. Bé, podria dir que sí. Molt bé. Entonces, la idea, ja m'has dit, el temps que has estat fent el treball... El temps, jo vaig començar, trobo el dia exacte, no te'l puc dir, però voltant març. Voltant març de l'any passat, no? Sí. No, el present. Ah, el present, sí, bueno, el treball ha durat aproximadament uns 6 mesos. Molt bé. Menys, perquè fins fa un mes encara estava demanant... Demanant fotogràfic, col·laboració per les falles de Dénia... Sí, han col·laborat pràcticament en totes les comissions. Aquí he demanat ajuda a ningú. A algun arxiu, a Estotal, a l'Ajuntament o a alguna cosa? Sí, l'Arxiu Municipal de Dénia ha col·laborat també. Molt bé. Has rebut alguna ajuda? He sol·licitat ajudes a regidories, a distintes regidories de l'Ajuntament. Molt bé. El contingut, per dir-lo, com l'has fet, com, diguem, perquè el llibre, quan la gent el veig, és un llibre molt modern, dins d'un disseny molt actual, és una recopilació de fotos de Dénia. Sí. Evidentment, com així, diguem, el muntatge, la idea, la portada, que és un poquet enigmàtica, només tot això, compten coses. Bé, el llibre podem dividir-lo en cinc parts. Comença el que és una introducció en què fem un breu resum de la història de les falles de Dénia. O sigui, de l'origen de les falles i després ja fem una miqueta més de... entrem més a dins de la història de les falles de Dénia. Després hem ficat uns testimonis d'uns fallers que consideràvem de prou de pes a Dénia, que tenen prou vida fallera. Hem ficat una relació d'artistes i després ja ens adentrem en el que és la temàtica del llibre, que és la recopilació de fotos. Comença en blanc i negre, en una primera etapa que va discernir... va tenir un parell de parons i a partir de l'any, trobo que era el 1949, 47-49, ja va agarrar la carrereta fins a dia d'avui i va anar creixent el nombre de comissions i fallers. Pràcticament quantes fotos té el llibre? Perquè té un grapat. No ho he comptat, però al voltant de 500 fotos pot tindre. 500 fotos? El meu arxiu. El meu arxiu. Arxiu, clar. El llibre igual, 250-300. Molt bé, però a més, ja et dic, estan molt bé i la distribució, m'has dit que està... se veu al principi que són per anys, no? Sí, va per exercicis. Sí. T'ha deixat alguna falla o estan totes, no? No, home, n'hi ha potser unes falles més, però clar, donat el format del llibre, que és un assignat prolongat, no podíem... si incloïem més fotos, es veia molt reduït, i ahir el que interessa és... Perquè es veuen bé, correcte, molt bé. Bueno, també he dit que estan també ubicats els primers premis de falles infantils, des de l'any 1979 endavant, i també els esbossos i fotos de falles de la Junta Local Fallera. A la venda del llibre va eixir o...? Si acabem aquesta edició i hem de tornar a fer, probablement serà la venda en llibreries. En llibreries des de Dénia, a València... Però al principi a Dénia. A Dénia, molt bé.